L'exposició que va organitzar l'Associació de Veïns del Centre de la Vila té com a objectiu recordar el desastre de l'enfonsament del Prestige a les costes de Galícia, que va mobilitzar més d'un centenar de voluntaris del Vallès. Aquests voluntaris van anar fins a la població de Múncia per netejar les costes gallegues i es va crear el moviment anomenat Nunca Mais, ara fa 10 anys. A l'exposició podien veure una gran quantitat de fotografies dels voluntaris i també quines eren les condicions de vida a l'hora de dormir i menjar i, a més, la indumentària i el material que utilitzaven. Una altra part de l'exposició era una explicació de la ciutat on es trobaven i una auca on s'explicava el dia a dia del voluntariat.